voy a pegar 2 vegas de frente a res. Fer la volteta per una cosa així, no? Vale, ara cavall. A cavall. No, no, esquerra, esquerra. Ahí no n'hi ha eixida. Tot el mirador. Sí que és bo que la baixen, A cavall, tira recte.
va per vosaltres que porteu 150, jo que porto 100 els passa canutes,